Hola, ¿te puedo ayudar? Sí. ¿Això és cartó? Sí, sí, tot és cartó. Tot? Sí, tot. Que guai, no? I qui ets tu? Ah, perdona, som un amic d'en Biel. Ah, i on està en Biel? En Biel? Ah, sí, m'ha dit que t'he de dir que era... A IB3, a un programa de cuina. I tu tens algo a fer aquesta tarda? Pues no, ara mateix no. I t'agradaria presentar el programa? No, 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 no. Ja només he vengut a dir-te això. No, vinga, però no la conto amb aquesta planta i aquest carisma. Vinga, és fàcil. Sí, ho trobes? Tu m'assegueixes el rotllo i ja està. Sí? Sí. Vinga, va. Bueno, vale. Hola, som la Judit Hinojosa. I jo, el Miquel Àngel Xemana. I això és... Compte enrere. Què fas, Judit? Res, que és que com que no trob treball, idò he pensat en anar al circ. En el circ? Així? Mira que no m'agrada gens el circ, però així no entraràs. Jope, però dona'm un poc d'ànim, no? Bé, és igual, no m'agrada el circ, gens. I per què no t'agrada el circ? Els trapecistes sempre m'imagino que m'acorana damunt. Vaja. Oye, i per què no fem tu i jo un número d'aquest? Sí. De malabarista no, però qui em vas fer? Fakir? Samabada? Què? No, estic pensant que així podríem fer el domador i el lleó. I qui fa de lleó? Tu, esclar. Jo? Sí, vinga. Esta creación del espectáculo nuevo que se llama Malabar lo hemos hecho hace unos 3-4 meses atrás. Y bueno, la propuesta es un simple bar donde el dueño del bar, que en este plano soy yo, trata de disimular todos los defectos que hay en un bar, la suciedad, que las cosas no salen. Viene una chica que es como una superestrella famosa, un turista. Y con ellos, bueno, se empiezan a desarrollar historias donde las historias van llevando a que salgan los malabares, las acrobacias, el clown, la magia. El circ sempre hem de fer participar en el públic, sempre traiem voluntaris perquè fa més gràcia, perquè no és un teatre, no hi ha quarta paret aquí. Aquí estem amb el públic, per el públic, i el públic ens ajuda a fer números, el públic, i disfrutem tots molt més així, no? El circ ens permet això, i ho fem, sí. Y bueno, acá tratamos de mezclar un poco todo, un poco de lo que es el teatro, un poquito la música en vivo, aunque no nos salga muy bien, intentamos hacer danza. Intentem fer tot. Fem circ per un públic familiar, perquè els nens riuen de coses i els adults riuen d'altres coses. I quan els nens i els adults riuen, tothom s'ho passa bé i tothom s'ho passa millor. No només abarca el que són espectacles, que és el que veu la gent, no? Sinó també pues, fem tallers educatius per tantes escoles, en els pobles, per totes bandes. També desenvolupam projectes socials i solidaris. I una mica també, durant tot l'any, fem diferents activitats culturals que l'afinitat que tenen aquestes és la de promocionar el món de circ aquí a Mallorca. No? I per una altra banda, la nostra ideologia, és una mica s'ha de mostrar l'altra cara del circ, no? És aquesta part més moderna, circ contemporani,
on a part de ser d'última actualitat, se troba la música, se troba el teatre, se troba la dansa. Sempre anar a cercar una mica les coses novedoses i mostrar sempre coses noves, no? Que no s'hagin fet abans. Estacions de compte enrere. Què fas? És una proposta per demanar el Junt de Nadal de l'Ajuntament en cèdules fotoelèctriques. Val, si això té 300 pàgines. Sí, ja ho sé, és un esbós, però haver de desenvolupar i tal. És que ha dissenyat un sistema per condensació de platges. Prou! Tu què vols, avorrir aquesta gent o que et facin cas? Si vols veure com es reclama l'atenció de l'Ajuntament, mira aquest vídeo. A dins vídeo. Bon dia, som en Joan Cassanyes i estem aquí avui en el Pont del Tren per recordar un trist fet que va passar tal dia com 5 de novembre, 5 de matí. Cada any l'Associació de Veïns del Pont del Tren celebra aquest fet. Música, foc, dimonis i molta gresca. Bona tarda, Berta. Qui sou l'Associació de Veïns i què feis? Bé, l'Associació de Veïns del Pont del Tren és una associació que va sorgir tal dia com avui, no? Com dia... sí, més o manco, fa de 6 anys, arrel d'un fet trist per tota la barriada, que va ser que després d'una lluita en l'equip de govern d'aquell moment, van aconseguir que el Pont del Tren, que sí que s'havia de desmuntar, que sí que era un problema perquè hi havia un soterrament de les vies i allà on estava el terra, allà on estava apoyat el pont, no aguantava, perquè hem de tenir en compte que està buit, que ho desmuntarien peça a peça i que ho tornarien a reconstruir en forma de passarel·la que anés del carrer del passeig Jacint Verdaguer fins a les parts de les estacions. Això ho havien de fer dia 7 de novembre. No sé per què, ni per quina raó, ni qui, si qualcú se li van creuar els cables. La qüestió és que a les 5 de la matinada, en bon dissabte, van venir màquines, van tomar el pont i ho van tomar de molt mala manera. Quines van ser les reivindicacions per aquest pont? Bueno, la reivindicació estava feta tota sola, vull dir, era un monument, era part de patrimoni. Vull dir, patrimoni, a no ser que es canviï la normativa, ha de mantenir-se, no es pot tocar. No es pot fer cap actuació, si no és molt ben acurada, no es pot fer cap actuació damunt un monument que està declarat patrimoni. Aleshores, supos que varen tenir ells maneres de passar sopa per damunt i varen passar i varen tomar-ho. Tipi-tipi-tap, tipi-tipi-tap, cau la pluja des del terrat. Tipi-tipi-tap, tipi-tipi-tap. En què consisteix aquesta festa? Bé, aquesta festa, nosaltres no som professionals, però mira, què passa? Allà nins, doncs fèiem una mica d'animació infantil. Què fèiem? Com que és hora baixa i ja comença a ser hivern, doncs aprofitàvem i fèiem una torrada, que ve de gust fer una torrada, no? Tot això participàvem amb gent coneguda nostra que pràcticament mor bé de gratis. I el que això sí, mos costa un poc més car, però també som conscients que sí que és car, és un espectacle que mos han preparat especialment per nosaltres, que és, i vos convido a veure-ho, és un espectacle que recrea una mica, de la seva manera, així com són de bèsties els dimonis, que representen el fet de lo que va passar aquell dia, d'aquell fatídic dia 5 de novembre de 2005. Hola. Hey, mira, Judit, acabo de trobar una contraposició en el teorema de Van der Waals. No, sí, i és l'altre dia també. Ah, sí? I com ho vas arreglar? Hi ha una cosa de forces que no m'acab d'aclarar. Que és broma, que jo som de lletres. Bueno, però les ciències també són interessants, no trobes? No, allò no m'agraden gens les ciències. Però si la física, no sé, és el principi de tot. Explica l'univers, les estrelles, tot, no sé. És un rotllo. No és un rotllo, mira. Si vols canviar la teva opinió sobre les ciències, mira el següent vídeo.
Som a la Universitat de les Illes Balears, a l'edifici Mateu Orfila, que està dedicat a ciències. Aquesta setmana és la Setmana de la Ciència. El Departament de Física ha preparat un petit videojoc per intentar trobar ones gravitacionals amb un radiotelescopi. Els alumnes poden, bé, els alumnes i tothom que vulgui, pot jugar i intentar construir aquest telescopi i els que tinguin millor puntuació s'endurà un petit premi. Anem a provar-ho. Cada any solem fer una sèrie d'events durant aquesta Setmana de la Ciència. I enguany, llavors, hem decidit fer, organitzar tres coses diferents. Una primera va ser una xerrada, que la va donar el professor Enrique Fernández de l'Institut de Física d'Altes Energies de Barcelona. Una segona activitat ha estat que hem preparat una exposició de pòsters relacionats amb diversos temes d'astrofísica, en particular d'astropartícules, dels diferents missatgers que hi ha a l'univers, com poden ser neutrins, rajos còsmics, ones gravitacionals i d'alguns més que, si veniu a l'exposició ho podeu trobar. I la tercera activitat que hem preparat ha estat un concurs entre tots els estudiants que vulguin participar per poder dissenyar el millor observatori d'ones gravitacionals per poder intentar descobrir, fer investigacions de l'espai-temps. I ara aquí estem posant un repte als nostres estudiants abans si ells serien capaços, amb un pressupost fixat i limitat, de dissenyar instruments més potents potser que els que nosaltres tenim en funcionament. Bueno, ja hem jugat en el videojoc, no hem fet la màxima puntuació, però hem quedat en bona posició. I ara, com que ja és hora, m'on anem a dinar. Què passa, Judit? Fas por? Res, que és que estic indignada amb el banc i pagar factures i tot això, és que no, no. Indignada? Sí. Ja sembles un dels 15M. Sí. Pues mira, ja fa uns dies vaig anar a veure una exposició sobre això, sobre indignats, a Nova York. I realment era molt interessant. Vols que la veiem? Sí. Doncs, a dins vídeo. Estem a Vinil, una tenda de discs, on s'està exposant una col·lecció de fotografies d'en Tomeu Coll sobre el moviment 15M a Nova York. Una ocupació de Wall Street per intentar canviar el sistema financer dels Estats Units. No sé què de tot, què feies a Nova York durant aquests dies? Com vas arribar allà i què vas veure? Bé, jo vaig sempre això de la fotografia sempre estic un poc per amunt per avall i aquell dia estava bé, vaig anar a treballar un mes fins allà amb una fotògrafa d'allà que també a vegades treballa amb ella. Però clar, després sempre ens mostràvem pues, fent fotos i un poc va sortir el tema de l'Occupy Wall Street. Jo estava allà i vaig dir, bueno, ja vaig a veure-ho. Els primers dies, clar, no hi havia ningú. Era un poc això. És a dir, que en el principi va estar un pot tot com abandonat, que eren quatre persones i va anar creixent, no? Exactament, un poc com aquí. També això és el que té aquest moviment. Que jo crec que per tot aquí on es creix és de la mateixa manera. O sigui, primer ningú fa cas, un poc és el mateix moviment ho diu. Saps? Un pot donant els seus lemes de al principi no t'escoltaran, després t'ignoraran i després no sé què. Però bàsicament per tot va un poc igual. I mos comentaven que hi ha qualque fotografia que la premsa tan sols no s'ha atrevit a publicar per crítica. Mos podries explicar qualcunes d'aquestes? Bueno, un poc és una selecció que vaig fer, que no, bàsicament no les van voler, però van dir que era un poc massa atrevit. Un poc qualsevol, des de la primera, que és un poc aquesta, la del pòster, que clar, que és un poc un ambient un poc més sexual, ja ho puc entendre. Però bueno, no deixa de ser una part divertida del que és aquest moviment. I no sé, també me recordava molt a èpoques passades, això, tota la revolució dels maig de 68 o dels hippies als Estats Units, a Washington, tot això pues, tenia certs paral·lelismes. I en el principi tenien clar el que volien o se van juntar ja per queixar-se i després ja veurem què demanem?
No, jo crec que sempre amb aquest, tot això que està passant ara pel món pots ser escèptic i pensar que la cosa no anirà bé, que no sé què, però jo crec que el primer que s'ha de tenir un poc de fe. No fe, a lo millor, però sí un poc d'esperança en que tot això s'esquí per algo. Saps? Si anem tots allà seguint escèptics, jo som el primer que ho he estat, escèptic, he pensat això, que voleu, saps? Que voleu, ja ho sé, que voleu no, que volem, però jo m'ho considero bé, una mica indignat per tot això. I sí, jo crec que ho tenim clar, tothom ho té un poc clar el que vols, és un poc canvi de... un canvi ja, de tot en general, és que si aquest sistema ja no s'aguanta per si mateix. De totes aquestes imatges que vares treure durant aquests dies que vares passar allà, n'hi ha qualcuna que sigui especial, que hagi, tingui una dificultat especial o que sigui molt significativa? Sí, home, no, tampoc tenc que ja pens que una sempre sigui més significativa que una altra, però bueno, n'hi ha una que sí que per jo és, ha tingut alguna cosa especial, una que surt molta gent i tal, tothom està fent alguna cosa, saps? Un està cridant, l'altre, o sigui, dos criden, però un caminant cap a una banda, un mirant cap a l'altre, l'altre aguanta una cosa i està cantant, després per darrere, és com una imatge molt loca, saps? És com tothom està fent alguna cosa, saps? En aquell moment precisament allò va ser un dels moments més... Com a més, m'ho va agradar viure perquè va ser molt espontani, se van pujar tots allà, molts se van llevar la roba i era tenint cartells que en anarquism have more fun, els anarquistes ens ho passen molt, molt més bé. I venien tots els obrers de les torres bessones que ha per davant que els estan refent, del World Trade Center i tal, i tothom s'ho volia fer fotre en les lotes que estaven en topless. Va ser el moment complet de tota aquella gent, pues, a la vegada, fent... Tot és ressò. El que m'agrada de la imatge, sobretot, que ha quedat tot com... És com molt una obra de teatre, saps? Tothom està fent el que ha de fer. O sigui que realment el món vol i necessita un canvi i la manera és molts contrapots, per allò que pareix. Molt, molt festa. No, un poc de diversió fa falta en aquest món. Que tot són serietats i economia i no sé què, i la gent s'ha oblidat i és com... Ja només vivim per consumir. I on és tot l'altre? Bé, fins aquí el programa d'aquesta setmana. Tornarem la setmana següent en reportatges molt interessants, com per exemple un sobre el gran accelerador de partícules. Això quan has decidit fer? Bueno, no sé, jo trobo que és interessant, no? Aquest reportatge gens interessant.